Els organismes marins tenen una gran importància en l'alimentació humana. Peixos, crustacis i mol·luscs són una font extraordinària de proteïnes. A Espanya, els productes procedents de la pesca i de l'aqüicultura són un component bàsic de la nostra dieta. El consum per persona està per sobre del de molts altres països europeus. Es calcula que és de gairebé 28 quilos anuals, dels quals un 45% és peix fresc, un 11,3% és congelat i la resta són mol·luscs i crustacis. La pesca comporta un important moviment econòmic, ja que genera uns 40.000 llocs de treball directes, més una xifra similar en les indústries derivades de la pesca i de les conserves. A tot això s'ha d'afegir l'existència d'una gran quantitat de negocis relacionats amb el manteniment dels vaixells i de la comercialització del peix. Diàriament, molts vaixells surten a pescar. Uns ho fan a prop de la costa. Es tracta de la flota artesanal, mentre que d'altres feinegen a prop del límit de la plataforma continental. I els més grans i ben equipats fan cingladures a qualsevol calador d'arreu del món. De les més d'1 milió de tones de peix i marisc que es consumeixen a Espanya, les aigües europees proporcionen tan sols entre un 35 i un 40% de les captures. La resta procedeix d'indrets llunyans, com ara l'oceà Índic o l'Atlàntic austral. La plataforma continental marina espanyola és estreta i té poca superfície. Les aigües no són tan productives com en altres indrets del món. Hi ha diversitat de peixos, però les poblacions són petites. Per aquest motiu, són molt sensibles a la sobreexplotació. La majoria d'espècies comercials han patit un excés de pesca, fet que ha produït una disminució de les captures. Per compensar-ho, s'ha incrementat l'esforç pesquer, és a dir, els vaixells tenen motors més potents, van més lluny, calen més arts o pesquen més hores. Això perjudica encara més les poblacions de les espècies capturades, tant si són comercials com si no ho són. Una pesca excessiva pot fer disminuir la quantitat d'individus adults en capacitat reproductora. Quan s'arriba a la sobreexplotació, queden molt pocs adults i hi ha molts individus immadurs sense capacitat per reproduir-se. A partir d'aquí, la captura continuada fa disminuir sensiblement les poblacions fins a arribar a fer-les desaparèixer o a fer que la seva explotació comercial ja no sigui rendible. Per evitar les situacions de sobrepesca, s'ha de conèixer i respectar la quantitat màxima de captures que pot suportar cada espècie i en cada indret concret, i deixar els períodes de veda necessaris perquè pugui recuperar-se, fent coincidir aquestes aturades amb el seu període de reproducció. En aquest context d'explotació dels recursos pesquers, cal destacar el paper que tenen les àrees marines protegides, sobretot quan són consensuades amb el sector pesquer, ja que són indrets on hi ha una pressió pesquera molt inferior i on els organismes poden reproduir-se més fàcilment. Des de les àrees protegides, els ous, els alevins i els juvenils es poden dispersar cap a altres indrets on contribuiran al manteniment de les poblacions d'aquestes espècies. Perquè això sigui efectiu, les àrees protegides han de tenir la superfície adient i no han d'estar molt separades entre si, ja que són zones de refugi temporal per a moltes espècies. Altres mesures per reduir l'impacte de la pesca són no pescar exemplars de mides inferiors a les permeses i preservar una part dels exemplars més grossos per garantir una bona recuperació i sostenibilitat de la pesca d'una espècie. Per això, és important tenir àrees marines protegides prou grans. A més, les xarxes i les malles han de tenir les mides reglamentàries i s'ha de fer una pesca més selectiva i multiespecífica, pescant diferents espècies durant l'any i buscant la manera de reduir la captura d'exemplars de peixos i d'invertebrats d'espècies no comercials. Aquests darrers animals, després de ser pescats, es retornen al mar quan la majoria estan morts. Sovint tan sols els aprofiten les gavines, que d'aquesta manera han trobat una extraordinària font d'alimentació.
Sovint es planteja la pesca artesanal com una activitat menys agressiva amb el medi ambient i sens dubte ho és si es practica de manera responsable. Però que sigui artesanal no vol dir que es faci sempre bé, ja que quan es fa sense cap tipus de mirament es pot fer igualment molt de mal a les comunitats marines litorals. Els pescadors artesanals proporcionen productes de gran qualitat, però el total de captures que obtenen és molt reduït i sembla que incapaç de cobrir la demanda actual del mercat. Però com qualsevol altra activitat que signifiqui l'explotació del medi natural, la pesca crea alteracions en els ecosistemes, ja que afecta directament les poblacions dels organismes explotats. L'obtenció de la quantitat de peix que demana el mercat té el seu impacte directe en el medi marí. La pesca, a més d'afectar les espècies capturades, actua sobre els ecosistemes marins. Amb l'ajut de vehicles submarins equipats en càmeres de vídeo, es poden veure els solcs que han fet al fons marí les portes de les xarxes d'arrossegament i les restes de les xarxes perdudes, algunes a gran fondària i altres que els corrents marins i les onades han portat prop de la superfície. Aquí, sobre les roques, s'aniran movent a causa de la força del mar i destruiran els organismes que hi viuen. Altres xarxes, com els tresmalls, utilitzats en la pesca artesanal, poden quedar enganxats als organismes del fons. Possiblement, quan les treguin, n'arrenquin algun. Cal recordar que una gorgònia, per exemple, tarda molts anys a créixer. A més de xarxes, també hi ha línies de pesca enganxades als fràgils organismes del fons, els quals, amb el pas del temps, s'acabaran trencant. Però el més greu és que actualment aquestes arts de pesca estan fets amb materials de plàstic, cosa que permet afirmar que d'aquí a centenars d'anys encara seran al mateix lloc i s'aniran acumulant al mar. Moltes d'aquestes xarxes continuaran pescant durant anys. Lamentablement, és una pesca que no es pot aprofitar perquè està afectant les comunitats marines. És allò que es coneix com a pesca fantasma. Això pot passar tant amb els arts perduts a molta fondària com amb els que són a prop de la superfície. Els cultius marins volen ser una alternativa a la pesca. Des de fa uns anys s'està incrementant el nombre d'empreses dedicades als cultius marins i les piscifactories. Del consum mundial de peix es calcula que entre un 30 i un 50% dels animals ja procedeix de piscifactories. No obstant això, encara s'han de solucionar importants problemes associats a les instal·lacions destinades a l'aqüicultura. Entre altres coses, s'ha de reduir el seu impacte ambiental, que sovint és força important, ja que pot produir-se una gran concentració de residus orgànics al voltant de les gàbies. Encara que estiguin a mar obert, als fons propers poden acumular-s'hi restes de menjar i les deposicions dels peixos. A més, s'ha de tenir en compte que aquestes restes i les aigües marines properes a les granges tenen una concentració excessiva dels productes farmacèutics que es fan servir per evitar les malalties dels animals. Això pot crear problemes ambientals i contribuir a la progressiva eutrofització dels mars. L'impacte ecològic depèn de les espècies, de la grandària de les gàbies, de la quantitat de peix que contenen i, sobretot, del treball preventiu dels responsables de les instal·lacions. A més, un dels elements més importants relacionats amb l'aqüicultura és el fet que els pinsos utilitzats estan elaborats amb farina de peix. Són necessaris aproximadament 5 quilos de peix per fer 1 quilo de pinso. Per tant, l'alimentació de peixos de granja no redueix l'impacte humà sobre el medi marí, sinó que tan sols dona sortida comercial a peixos que tenen poc valor econòmic per al consum humà, però que són de gran importància en la xarxa tròfica marina. La gran concentració de proteïnes, olis i vitamines d'aquests pinsos fa que siguin útils pel creixement dels animals de granja, tant marins com terrestres. Es calcula que anualment es produeixen més de 4 milions de tones d'aquest pinso. Actualment s'està treballant per aconseguir pinso per a peixos fet a partir de productes vegetals. La pesca és una activitat essencial per a l'alimentació humana. L'únic camí per assegurar el seu futur
és canviar radicalment la gestió d'aquesta activitat i dels recursos i, sobretot, evitar pescar més del que s'aprofita. Per tal d'evitar la progressiva degradació del mar i alhora mantenir l'ofici dels pescadors, cal trobar la manera d'aconseguir una pesca sostenible, que faci compatible la captura d'animals, el manteniment de les seves poblacions i les condicions de vida adients per als pescadors. Segons dades de l'Organització de les Nacions Unides per a l'Alimentació i l'Agricultura, la FAO, actualment a escala mundial, la producció pesquera és d'uns 90 milions de tones de peix cada any, de les quals 70 milions són destinades a l'alimentació i la resta són per a altres usos. Afortunadament, molts pescadors ja són conscients que la capacitat de producció del mar té uns límits. Sobrepassar-los significarà la desaparició de moltes espècies i l'empobriment del medi marí, a més de, probablement, l'extinció de l'ofici de pescador. Segons diu la FAO, en el seu Codi de Conducta per la Pesca Responsable, el dret de pescar comporta l'obligació de fer-ho responsablement per tal d'assegurar la conservació i la gestió efectiva dels recursos aquàtics vius.